Hola a tothom, com estem? Hola! Programa veraniego, Veraniego, Programa d'estiu. D'estiu. De la vida d'estiu, Avui, la veritat és que la idea és no atabalar-vos massa, tots tenim superets, cosetes d'aquestes, cervesetes i horxates, però us parlarem una mica dels jocs així que ens enduem nosaltres quan anem de viatge, amb la família, no jocs d'aquests de jugar al club fins a les tantes, 3-4 hores, sinó jocs d'aquests amb els quals doncs, simplement passem una bona estona igual, perquè és que som friquis i tot ens xutem, però que en aquest cas són jocs que poden enganxar molta més gent, d'acord? I tant el Sergi com el Jaume com jo ens farem un tastet breu d'aquests, d'acord? Prometem no ser pesats i després, si tenim temps, parlarem d'alguna coseta més, d'acord? I tant. Molt bé, guapíssims. Doncs vinga, comencem amb el Sergi, perquè el tinc a l'esquerra i jo sempre tiro cap a l'esquerra. Sí, tothom. Vinga. Mireu, hem preparat uns quants jocs que jo m'enduria a vacances. De fet, ja he anat un petit cap de setmana i m'he endut ja aquests. Vaig endur algun més, però em vam dir que havia posat masses. I aleshores poso el primer, que es diu Lai, d'acord? A veure si el trobo, sí? Perquè surten diverses possibilitats. A veure, li dono. És un joc de Devir d'aquesta sèrie de Pocket Games, d'acord? I no el trobo ara, no surt. Bueno, a veure. Ja t'he quedat desaparegut. No, ara torna. Dalai. Per això no sortia, guapos. Ja el tinc, vale. És Dalai. Vale? Sí, ara, si converteixo millor, no? D'acord. D'acord? En què consisteix? És un joc molt senzillet, un joc familiar, però d'aquests per jugar ràpidament, on hi ha com 2 fases, molt divertit, vam jugar 6 partides, molt divertit, comences amb aquest caos, d'acord? Aquest caos d'aquí, que ara s'està carregant el caos, aquest caos d'aquí, on tothom va agafant cartes fins a tenir 6, d'acord? Tu agafes aquesta carta, quan la gires, darrere hi ha un altre número, però el número pot ser o a un color, mantenint el número, o canviant el número amb el mateix color. S'entén? Sí. Aleshores, aquí està la segona fase. Aquesta és primera fase, en color negre, i aquesta és la segona fase. A partir d'aquí aniràs baixant cartes fins a quedar-te sense cartes i aleshores, com que és un joc de bases, el que hagi fet el primer en quedar-se sense cartes, agafa de tota aquella muntanya de cartes que queden, n'agafa una i aquests són els punts de victòria que pots tenir, és de l'1 al 4. Com baixes cartes mentre estàs jugant a la segona fase? Les cartes no les pots moure de lloc. Així que tu agafes una carta i tens una baixa aquí. Imagina que jo tinc tapada i tinc un 143 de color groc. Doncs seran els colors que baixes i la gent ha de superar amb aquell color número més alt. I així. Quan s'acaba, i així són 3 bases. Molt divertit, molt senzill, molt divertit. Són d'aquesta saga, aquesta sèrie de Pocket jocs, Pocket Games de Devir, que m'encanten, els intento pillar tots, tinc una pila i m'agraden molt. I així que, Delay. Fem tots nosaltres o Fes, sí, perquè així ens gastem tota l'estona i no molestem després. Exacte. Has de tenir el sopar de mentre, no? Sí, exacte. El següent que vull comentar és aquest de Kingdom Legacy. D'acord? Vaig a compartir. Aquest em fa molta ràbia, Sergi. Ja, guapo. El que ha passat és que, clar, quan el vaig pillar, potser no va fer molt de ressò. És un joc que el tinc aquí preparat, sí? En aquesta caixeta. No sé si es veu una caixeta així molt frica. Sí. D'acord, aquí. I aquí vaig jugant i ara l'he tornat a recuperar ara al juliol, quasi el tinc acabat perquè he afegit una de les ampliacions, que n'hi ha 2 sobrets, jo me'ls vaig pillar, els 2 sobrets, i ara sortiran 2 sobrets més. La bona notícia és que amb aquesta segona ampliació segurament reeditaran i per tant es podrà aconseguir sense cap mena de problemes. En què consisteix això? És com una mena de joc d'aventures, com si fos un Tainted Grail, com si fos un ISS Vanguard, però clar, en format molt petit, solitari,
solitari, i legacy significa que vas afegint coses a les cartes, coses vull dir enganxines, vas trencant cartes, jo no les he trencat. Teòricament les has de trencar. Tu les trenques? No, jo no les he trencat, que m'agafa toc, però les deixo com eliminades. Però no pots tornar a jugar, No pots tornar a jugar perquè aquestes enganxines les poses a les cartes. Escrius a les cartes. Per tant, no té sentit tornar a jugar. Llavors, la mecànica és molt senzilla i la veritat és que té molta profunditat. La pregunta, Sergi, és amb les ampliacions has de començar a jugar ja amb les ampliacions, perquè si t'acabes el joc sense haver jugat les ampliacions no serveixen per res. No, exacte. Jo m'he acabat el joc una vegada i tu després pots afegir l'ampliació amb el teu mateix mazo a afegir les ampliacions, saps? Tot i que les cartes estiguin estripades, trencades, pintades... Sí, exacte. Les cartes que estan fora de joc ja no estan jugant i encara tu tens les cartes que segueixen sent vigents. I aquesta vigència hi ha modificació a la carta, perquè hi ha enganxines o hi ha coses marcades. A banda, tu tens uns... Per entendre-ho, tu pots jugar a Kingdom Legacy tal qual, pots jugar a Kingdom Legacy amb les ampliacions tota la vegada i pots jugar a Kingdom Legacy un cop te l'has patat i vas posant les ampliacions noves. Correcte. Jo estic fent aquest format. Vale. Sí. Bueno, té joc. Sí, exacte. Jo estic fent aquest format, d'acord? Kingdom Legacy amb només he posat una ampliació, que no és la dels sobres. És de la mateixa caixa que ja et venen 2 ampliacions. La mateixa caixa, d'acord? I aleshores pots marcar els punts de victòria que fas cada final d'aventura. I el tercer joc que havia triat, d'acord? El tercer joc que havia triat es diu Fuji Flush. Aquest, si no m'equivoco, el va treure també Dos Tomates, però jo el tinc de fa molts anys. El vaig comprar en un Essen, crec que el 2019, no me'n recordo. Fa molt. A veure... Va amb J, perdoneu. Fuji Flush, d'acord? El 22, exacte. Vaig comprar-lo el 22, aquest. D'acord? Aquest és tan senzill. És del Pelo Verde, no? El Terraforming Mars, d'acord? Però en absolut és un joc difícil, d'acord? Que també he jugat una pila de vegades. I el que té d'interessant és que, no sé si el coneixeu aquest. No. És també de capsa petita, Molt bé. És això, És això. No, això no és. És això, guapos. Això. És capsa petita també. I aleshores consisteix sobretot en quedar-te sense cartes un altre cop, com a bon joc de bases, i aleshores ja té números i fas com una aposta. No sé si heu jugat a la Bluxen. No. A la Bluxen. D'acord? Sí, però no he jugat. Sí, doncs veieu aquí es veu perfectament. Aquests jugadors han tirat un 2, però en tot cas aquesta persona que li toca té això. Si tira recollirà aquest 2 i eliminarà aquí. Tots els 2 també quedaran eliminats i ell tira un número que ell vulgui. Si el següent jugador el supera, imagineu que llença un 6, si el següent jugador llença un 8, doncs aquest 6 l'hauria de treure, eliminar, descartar i agafa una carta nova. Si, per exemple, llença un 16, el jugador un 3, un 4, un 8 i un 7, quan li torna a tocar, si ningú ha fet un número més alt que ell, la descarta però no roba i, per tant, té una carta menys. I així és la mecànica, no té més, no hi ha recursos, no hi ha tracks. És això el joc, d'acord? És això, d'acord? Una mica 3 jocs senzillets, d'acord? I jo penso que són jocs ideals. Sí que és veritat que jo aquest cap de setmana em vaig endur 2 jocs més, no? I més durs perquè com que amb la família juguem a tot tipus de jocs, però hem estimat més aquests 3 que són força xulos. Feu vosaltres i després, si voleu, comento l'altra coseta que tinc. D'acord? Endavant. Molt bé. Doncs, Jaume, vinga, il·lumina'ns. Espera't. Anem al Japó? Al Japó, sí. Yokai Pagoda. Vale? Un joc que em vaig descobrir tu, Ricard, a les Olimpiades de Maten, que vam jugar amb la Marta. Molt bo. Guapíssim. És un joc que, a més, l'he anat traient a diversa gent no jugadora, no jugaire,
i triomfa perquè al final tens el pique d'aquest tiro la carta més alta, l'altre pues, ara protejo tu i aquestes coses, i això fastidia la gent, desgraciadament ens encanta a tots. És així de trist, però és així de real. Llavors és un joc que és molt fàcil de treure, caixa petita també, de fet tots els que he portat jo són caixa petita, i el que farem és unes baralles que hi ha 10 yokais, que són com uns semideus o deus japonesos, i que bàsicament has d'anar tirant cartes segons el número o segons el tipus de yokai, i vas descartant de cartes, vas col·locant cartes amb els altres, i al final aconsegueixes intentar no tenir masses cartes, perquè és el que puntua, diguéssim, és qui té menys, o sigui, qui guanya qui té menys punts. La puntuació està molt ben trobada perquè al final d'un mateix yokai hi ha números de l'1 al 10, però al final de la partida, que juguen a 3 rondes, només puntues amb el yokai amb el número més petit, amb la qual a vegades menjar-te un 10 a la primera o segona ronda, si a la tercera ho pots compensar amb un número més baix, doncs no fas tant de mal. És un joc molt divertit i que allà on va triomfa. Sí, la veritat és que és molt xulo. Sí, a més, vull dir, ocupa relativament poca taula, per tant, és fàcil de jugar. Trio. És el meu top 1 de jocs jugats de la meva ludoteca. Li porto ja 94 partides fetes. En 2 anys. Val? Me'l va descobrir el Xumi amb un Gastrojocs fa 2 anys, em sembla que va ser, que va entrar el 22, el 23, aquest joc. I me'l vaig fer primer una versió print and play, que li vaig donar molta canya. Qui veu? Vale. Sí, no es veu massa bé, però vale, em sembla una idea. Ricard. Molt fi, molt fi. És el que té la teva edat. Conclusió, Trio. Un joc que aquest sí que és que el pots portar a la butxaca perquè, de fet, les cartes, hi ha molta caixa per poca carta. I veieu, si és res. Això a la butxaca, el treus de tot arreu i triomfa. Triomfa moltíssim, és molt fàcil d'explicar i els que no coneixeu us recomano que aneu, si hi ha algun club a prop vostre o que algú el tingui, i si no, us el mireu, que és fàcil de replicar. Cosa que no s'hauria de fer, però pots jugar tot molt. Però què he dit? L'ha tret de Vir? Sí. Xulíssim. Joc xulíssim i molt fàcil de jugar. Sí. Tercer joc. Durian, és petitíssima. Dels d'Oin Games. És un joc de trollejar la gent de mala manera. Em sembla que hem explicat més d'un cop aquí en el canal. Sí, l'hem explicat. És un supermercat de micos i llavors tenim una comanda que s'ha de complir i diguéssim que cadascú té uns elements que ell no veu. I hem de suposar que anem afegint fruites conforme les fruites que veiem, però sense saber el que tenim nosaltres. Per tant, en el moment que algú fa una pirula i l'enganxen, doncs li cau un crit del jefe i vas acumulant aquests crits, que quan arribes a 7 crits, caput i cap a casa. És un joc molt divertit, fas unes trollejades espectaculars, és divertidíssim i també caixa petita. Aquest sí que necessita una mica més de taula, però una taula d'un bar jugues perfectament si la tens ben neta i no es mullen les cartes. Me'n recordo que el vam jugar a les barbacoes que vam fer fa un parell d'anys o l'any passat, no sé quan. I bé, era una bona pila. Jocs i coses d'aquestes. És un joc festiu i social. Sí. I em sembla que també el dinar que vam fer fa 2 Molins Horror Games també vam estar jugant amb els de... Tens raó. Amb els que van venir de Calders. El David Tugués i no sé qui més va venir. Sí. Molto bene. Vinga, Ricard. En tinc més, però tu fot-li els teus, va. Vale, sí. Aviam, jo en porto 4 i seré breu. També d'aquesta editorial del Durian, que són uns japonesos molt simpàtics, tenim el Moving Wild. És divertidíssim. És un joc amb el qual el que fas tu és primer tens un draft, d'acord, amb el qual tu vas passant cartes i et quedes amb unes cartes, i es tracta de... Són unes cartes petitetes, un disseny molt maco, amb el qual tu et vas quedant cartes que són animals i ecosistemes, i algunes cartetes que modifiquen ecosistemes. Aleshores, es tracta de col·locar els ecosistemes a un costat. Cada ecosistema et diu quin tipus d'ecosistema és, si d'aigua, de jungla, de pradera o de muntanya, del que sigui, d'acord? I et diu quants animals hi pots posar.
o quants espais pots omplir. Cada animal omple certs espais. Aleshores, tu has d'anar posant els animalets. Una vegada s'ha acabat el draft, les cartes que t'has quedat les col·loques. Ecosistemes i animals. Si tu no omples l'ecosistema a cada ronda, penalitza. D'acord? Hi ha animals que no es poden combinar, per exemple, els animals carnívors no es poden combinar ni entre ells, sol poden viure sols, a no ser que posis una carta modificadora que permeti que visquin amb altres, d'acord? I això el que fa és que puguis anar preveient què faràs, però clar, no saps què et sortirà amb el draft. Llavors, durant les rondes amb les que jugues, que són 3 rondes, tu el que fas és anar enriquint els teus ecosistemes fins al final. A cada ronda es puntua i el mateix ecosistema totes les vegades. És un joc molt de coco, molt xulo i molt ben dissenyat. Ja sabeu que a mi em perd l'estètica, però és molt, molt bo, molt bo. Moving Wild. Jo espero que algun dia el portin aquí. Si no, es pot trobar a AliExpress o a webs d'aquestes, d'acord? Un gran joc, de veritat. A tot arreu, a tot arreu, vale? Vaig de petitet a gran. El següent, Cortesanos, d'acord? Pepinaken, d'acord? Aquest se'l va portar el Sergi d'Essen, d'acord? I després hem anat caient tots. És un joc molt xulo amb el qual tens el tauler. És una mena d'estovalles així de tela molt maques que representen unes famílies. Tapete. Un tapete. Veieu? Llavors, tu cada vegada amb el teu torn agafes 3 cartes. Una l'has de baixar per tu, una se l'has de posar amb un altre company i una l'has de posar o a dalt o a baix de la cort. D'acord? N'hi ha 6 famílies. Al final de la partida, la família que tingui més cartes a dalt que a baix compta cartes positives. La família que tingui més cartes a sota que amunt, que a dalt, compta com família repudiada, per tant, cartes negatives. Evidentment, com que hem anat baixant cartes d'aquestes famílies al nostre espai de joc, comptarem punts positius o negatius. Fàcil i senzill. Hi ha cartes normals, cartes assassines que et permeten matar una altra carta o teva o de la cort o d'un altre company o companya i cartes espia, que tu les poses on vols sense que ningú sàpiga què són. Les pots posar per desprestigiar una família, per valoritzar una família o per putejar a un dels teus companys o companyes, que no són tan companys i companyes quan juguem, d'acord? Amb les famílies que està jugant. Xulíssim, ràpid, ben dissenyat, maquíssim, uns dibuixos molt macos i amb molta estratègia, moltíssima estratègia. Un pèl de sort al principi que vas donant pals de cec perquè no saps quines famílies tindran gràcia o estaran repudiades, però a l'acabar avançant el joc vas veient i vas fent. Un gran joc, molt aconsellable per l'estiu i per endur-se a qualsevol lloc. Cortesanos, d'acord? Vale. Me'n vaig amb un del nostre amic, el Martí, el Martin Wallace, d'acord? Aquest, per cert, signat per ell mateix. Que il·lusió. D'on ho fe? Zero to Hero. Aquest és un joc d'apostes amb el qual durant 4 rondes es posen una sèrie de fitxetes, d'acord, grogues, que posen el que guanyi guanya tants punts o els perd, el que perdi guanya tants punts o els perd. Veieu les fitxetes d'enmig grogues? Aleshores, tu tens una sèrie de fitxes amb una puntuació, i a cada torn jugues una fitxa. Jugues una fitxa i guanya qui guanya. Guanya doncs, el color que tingui més punts o un número 2 que estigui sol, d'aquell pal, d'aquell color. Llavors, el que guanya s'emporta la puntuació de dalt. Compte, perquè a vegades no vols guanyar i guanyes, i a vegades la puntuació de dalt és -2. Negatiu. Veieu, les que són vermelles són negatives. Per tant, a cada torn has de calcular quin número et jugaràs. Per tant, has de mirar quins deixes pel final. Té molta estratègia, és molt punyetero i és addictiu, de veritat. A més, es diu Zero to Hero perquè si en alguna de les 4 rondes algú es queda a 0 monedes, 0 punts, agafa aquesta peana blanca que posa 0. Si a la següent ronda aconsegueix fer 5 o més punts, s'acaba la partida i ha guanyat ell, perquè passa from 0 to Hero. Vale? Gran joc. Aviam si el porten aquí, del Martin Wallace, Zero to Hero. Vale? I acabo amb la joia de la corona per la família García Castellarnau, que és el Forest Shuffle, d'acord? Un joc, potser dels jocs que més partides he jugat, un joc maquíssim, ja el coneixeu moltíssima gent, un joc amb el qual tu vas agafant cartes fins a 10,
tens un marcat, que és el clar del bosc, d'acord? I tu pots o agafar cartes del clar o de la pila o jugar cartes a baix, que és o jugar un arbre o jugar plantes i animals que van creixent al voltant, a sota, amunt, a la dreta o a l'esquerra de l'arbre. Això et permet fer combos de punts que et donen els arbres, combos de punts que et donen les plantes i els animals que poses a sobre, a sota, a dreta o a esquerra. Per exemple, 5 punts per aquest ratpenat si aconsegueixes tenir almenys 3 ratpenats diferents al teu bosc. Si no, aquell ratpenat no et puntua res. 10 punts per aquest porc senglar si tens una cria de porc senglar. Si no, res. Castanyers, doncs quants més castanyers, més punts, d'acord? Hi ha una planta que et dona 6 punts per cada amfibi. Entesos? Són combos que vas fent. Hi ha moltes possibilitats. Jo cada partida que he jugat a fer punts per arbres o a fer punts per papallones o a fer punts per amfibis. Pots variar moltíssimes vegades. No cansa gens, de veritat. És un joc molt entretingut, maquíssim, i que us l'aconsello moltíssim. A més, important, s'ha tret una edició en català que es diu Embosca't. No té les expansions, per desgràcia, però el joc base es pot jugar perfectament. Les expansions són molt riques, però que es pot jugar perfectament. Les expansions s'atenen que tenir. S'atenen que tenir, com diria aquí Pompeu Fabra. Ho ha fet el Pac Gallego. Ho va treure. D'acord? Doncs aquests són els que tenia jo. Entesos? Mira, jo havia afegit aquesta nova cosa, si no us sap greu. Una cosa diferent. Per tant, escoltem-ho, vinga. Diferent però molt xula, Quan arriba juliol, a mi personalment m'agrada molt llegir, igual que el Ricard, igual que el Jaume, però en tot cas, novel·la m'agrada molt, però això és un programa de jocs de taula. I el que faig molt sovint és llegir llibre-jocs, d'acord? Sí. Aquest és el primer de la saga de l'editorial de Vir, Legendary Kingdoms, la Vall dels Ossos, d'acord? On hi ha una fitxa, que te la pots descarregar, òbviament, i després jo escric el que va passant, te fas una fitxa amb tots els personatges que tu portes, hi ha tirades de daus, d'acord? L'any passat vaig estar jugant al d'Expediciones, que el vam pillar amb el Jaume, d'acord? El d'Expediciones. I enguany estic jugant aquest i, això, aquest ja me l'estic quasi acabant. És una saga, em penso que de 6 llibres, d'acord? On pots seguir amb els mateixos personatges i la veritat és que m'està encantant. Més senzill que Expediciones. Expediciones el que tenia és que és molt profund, no? Ara, quan comenci la tardor, vull tornar-lo a agafar. Un moment. Que des de tardor no... vas a buscar-lo. Que des de la tardor no jugo. I aquest és un d'ells, no? D'acord. Després... Un clàssic. Pablo... És un pepino, Quin? Molt guai. El que ensenyaràs ara és que li tinc moltes ganes. Aquest me l'ha enviat el Pablo Aguilera, me'l va enviar, d'acord? Va fer una dedicatòria. Però l'has llegit aquest ja? Ja l'has fet, oi? No l'he començat. Aquí, a veure, la dedicatòria està aquí. Però tu no l'havies jugat aquest ja, Sergi? No, jo que no. L'havia jugat el Jaume. Mira, Jaume, ensenya'l. L'ha jugat? I aquest també està en català. Vam comprar l'edició en les cenizes perquè va ser la primera. Sí, aquest me l'ha enviat aquest me'l va enviar el Pablo Aguilera, me'l va enviar. Està en català. És un joc que el bo que té és que els daus estan aquí. Sí. Estan aquí les cantonades. Per tant, quan has de tirar daus, obres una pàgina a l'atzar i tens el dau. És brutal. Aquest no l'he començat. Ja direu, perquè... Jo me l'he acabat, però es pot tornar a començar. Perquè té un cop ja... O sigui, tens coses apreses. Perquè aquí darrere hi ha tot el seguiment i tal. I el bo que té també és que amb un llapis i el llibre jugues. Per tant, el tren, l'avió, estàs a l'aeroport esperant... És un llibre que te'l pots endur, doncs això, la motxilla. És veritat, aquest caldaus, sí, caldaus i tal, però són molt guapos. Llavors, vaig fer l'entrevista al Pablo Aguilera, a partir del Pablo Aguilera em va aconsellar altres llibres que no d'ell, d'acord? Si us la voleu mirar
de Dos Madre i Miniatures, de veritat que és superinteressant. L'entrevista en les cendres, en les cenizes. I després em va aconsellar 2 més. Només m'he comprat un. Però... Totxament. És el Space Gone, d'acord? Aquest és el tom complet. És un joc de... És un euro. És com una mena de joc d'aventures, però has de gestionar la teva empresa de viatges espacials. D'acord? Sergi, per què em fas aquestes coses? És que aquest t'agradarà molt, en sèrio, t'agradarà molt. D'acord? Aquest, o sigui, he fet una mica de trampa. Aquest m'he llegit i he vist 4 vídeos al canal de YouTube d'ells, que es diu Space Gone, expliquen tot, és brutal. D'acord? És molt xulo. I aquest el vull començar... És de l'espai. Aquest el vull començar ara a l'agost, perquè ja hauré acabat aquest. La pregunta és, amb el llibre ja jugues o necessites papers i coses? Ah, sí, un paperet per fer les... Sí, necessites... Però i daus i això. És que, saps que ens vam comprar aquell també que va ser un Parc Nadal, que potser és aquell que dius tu l'Expedicions, que no recordo com es deia. Companyia d'Expedicions. Aquesta està molt bé i l'he jugat molts dies, però és que, clar, al desplegar-lo, 3 llibres, els daus, les fitxes... És m'encanta, però has de tenir temps i espai. Sí, jo me'l deixava muntat aquí darrere. Com que ara estic jugant aquest joc de campanya, clar, no puc. Però, en tot cas, és molt profund. I l'últim que volia explicar, que no tinc el llibre perquè no me l'he comprat, perquè he pensat que potser no calia tant si tinc 3, d'acord? Es diu El bucle, d'acord? El bucle. I el bucle està basat en una persona que està embrucada, com li passa a la pel·lícula d'Atrapado en el Tiempo. D'acord? I estàs repetint contínuament fins que trobes què passa, d'acord? Brutal. D'acord. Volia fer aquesta fricada, no?, d'aquests llibres, no? No, està molt bé que, de fet, de cara al setembre podem dedicar també un programa a coses aquestes que surten una mica dels jocs de taula. Jo, aquest de les cendres en les cenizes, li tinc l'ull posat i com que l'any que ve tindré una mica més de temps, doncs no ho descarto. De fet, tinc molts jocs d'aquests per jugar sols posats allà. Vull dir que també en parlarem un dia d'aquests que tinc posats sols. D'acord? Molt bé, guapos. Doncs, escolteu, ja tenim aquí l'estiu. Com a l'estiu ja fa dies que el tenim. Sí. Però era continuar. S'apropa la Sueto ja, d'acord? Sí, tenim un agost ara per davant fantàstic. Sí, que guai. Treballant. I a la gent que ens vegi, jugueu molt, compartiu jocs, passeu-vos-ho molt bé i amb ganes de tornar-vos a retrobar. D'acord? Feu like. Recordeu de fer like. Sí, follow i aquestes coses. Exacte. Bueno, i parleu de nosaltres a les tertúlies i als vespres als bars i a les terrasses. La vida és joc, en català, amb qualitat i amb senzillesa. I ojo que anem a Essen. Exacte, ja parlarem. Essen s'apropa. Essen. Que vol dir menjar en alemany, recordeu. També ho fem, hamburgueses, Sergi. Avui enguany serem 8 o 9. No, o 12. No, aquest any anem ja pels 15. Sí, i tant. Molt bé, que fantàstic. Entre Molins i Osones i Mollars i Calders anem a 15. Que xulo. Bon estiu! A finals d'agost ens veiem. Aprox. Bye. Adéu.